los actores van a recoger vuestras... La Diputació ha donat un fidel testimoni del que durant aquests anys hem vingut reivindicant. Volem una terra lliure de pressions, volem una terra lliure de trames, de drames i aquest trauma infantil que provoca per a molts xiquets el que venen a viure i patir en les aules. Avui les escoles de Castelló volem que siguin un espai de llibertat, de pau, de respecte, un espai d'educació, un espai de valors, però no un espai de por. Davant d'aquesta realitat, la campanya que va començar la Diputació nada serà igual, volem que continuï i que sigui un fil que d'alguna manera ens ajudi a ser una terra lliure d'este drama i que els xiquets i les generacions que venen darrere puguen viure l'educació com un motiu d'alegria, de goig, i del que és propi d'una edat en la que la violència i la por no deuen de caure.